Bé, bona tarda. Anem a començar, i aquesta va ser la primera màquina, que almenys que hi ha record històric, que va funcionar, no? Clar, és un trasto impressionant. Després aquest trasto tan impressionant, doncs, que es va anar fent, va tenir moltes formes, fins que va arribar a una tecnologia força sofisticada, perquè hi havia alguns que defensaven molt, diguem, l'atracció de vapor en els automòbils. Per què? Doncs perquè tenia una arrencada molt suau, no necessitava canvi de marxes, etc. No? I llavors tenia una sèrie d'avantatges. Estem parlant d'una època en què per arrencar un motor, una mica més endavant, havies d'anar amb la manivela en allà, catacrac, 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 i molt en compte que no es guies endarrere perquè t'engegava no sé on. No? Per tant, diguem, per això he volgut posar aquestes figures perquè veure que hi ha molta tecnologia, diguem, a favor del vapor. Bé, aquí veureu una sèrie d'elements tecnològics, això és, diguem, la caldera, doncs, en què hi havia un cremador que feia servir el petroli barat, és a dir, el petroli aquest dels Petromax que hi havia per cremar, simplement cremar, doncs això feia un vapor i a partir d'aquí movia uns pistons, etc. Per tant, ja veieu que aquí hi ha tecnologia molt avançada. Poso això perquè una mica ens centrem que hi ha tecnologies que han arribat a un grau de sofisticació bastant important i que després han desaparegut. Bé, a partir d'aquí hi ha el motor elèctric. Bé, el motor elèctric doncs és una màquina molt senzilla i va començar amb pila elèctrica, no amb bateria, perquè quan va començar encara no existien les bateries, només eren les piles. I per tant, ja veiem una altra cosa sorprenent, no? Des que hi hagués un aparatet que anava que es movia, que amb un motor molt primitiu, i que necessitava doncs, una pila. Quan s'acabava la pila havies de canviar la pila i posar una altra pila. Bé, anem a veure ara com evoluciona doncs, aquests punts inicials de la mobilitat. No? I aquí, molt aviat, va començar a haver-hi un domini del mercat per part del petroli, doncs, perquè hi veien que el petroli tenia uns avantatges que no tenien en aquells moments l'electricitat, que no hi havia xarxes elèctriques, etc. I, per tant, van començar a entrar molt dintre del mercat. No? No entraré en aquest detall, però com a cosa curiosa, que encara els motors manaven sobre el petroli i el petroli, com que el petroli, la benzina que oferia no anava bé pel motor que havien desenvolupat, doncs va haver de canviar la benzina i posar-li plom a la benzina perquè pogués funcionar amb aquell motor. I ara això seria al revés perquè el petroli doncs, domina sobre els vehicles. No? Bé, coses curioses d'aquí, que em sembla que és important de reflectir, és que el govern francès estava interessat en olis vegetals per pugueu utilitzar a les seves colònies franceses. Allà encara no arribava el petroli, en canvi hi havia doncs, conreus vegetals i així, i van intentar fer servir això. No? I van començar-ho, intentant fer-ho amb cacauets. L'altre, el Rudolf Diesel, que és el famós Diesel, doncs, tenia interès a utilitzar olis vegetals, per donar una autonomia energètica en els pagesos. I aquí, finalment, ens diu que amb el petroli, quan ja era barat i disponible de forma genèrica, doncs el dièsel va haver de canviar les propietats del dièsel per poder-se adaptar als motors que començaven. Per tant, veieu aquí tota una evolució i totes unes idees al darrere de per què volien fer servir els motors i volien fer servir un tipus de combustible o un altre. Això amb el fins fa poc, doncs era el pensament únic que només pot anar amb benzina o dièsel i s'ha acabat. Bé, aquest combustible autònom, doncs aquí ho veiem amb el dièsel, doncs que era això, per poder donar autonomia en els pagesos, no? I doncs aquesta va ser la primera màquina que va fer que anava amb oli de cacauet. Un altre, que és l'Henry Ford, doncs també estava interessat, va fer un motor que podia anar tant amb benzina com amb etanol. Tornem a veure que etanol sí, després etanol no pot ser, etanol. I per què? Doncs perquè era un combustible doncs, renovable als Estats Units. No? Bé, finalment, un altre que buscava un combustible local i aquest era gas, el gas fabricat, doncs, que estava molt disponible i, per tant, doncs, hi havia un motor
estables, no, que funcionaven amb gas, doncs aquest motor el van passar en vehicles perquè poguessin funcionar també amb gas. Per tant, veiem que hi ha tot un marc, un àmbit de treball, d'utilitzar combustibles diferents o formes d'energies diferents pels motors. Bé, amb l'Henry Ford doncs entra una cosa, diguem, que està una mica a les dues bandes. No? Per una banda, veu el poder que hi ha en la producció en cadena per abaratir els costos, i per l'altra, doncs, té interès en abaratir els costos perquè el pugui comprar molta gent, començant pels seus propis treballadors. Per tant, ja veu que la tecnologia que està lligada a l'utilització, a qui l'utilitzarà, i no només el ric, sinó que busca que la classe treballadora doncs, també pugui utilitzar el que estan produint. Bé, fem un salt i anem a la motivació actual. Doncs, primer problema o primera motivació que porta un avís al que estava fent fins ara, i és la dependència petroliera. A la tardor de 1973 hi ha el que se'n diu primera crisi del petroli, perquè els països àrabs doncs, tallen el subministrament de petroli a uns quants països d'Occident que havien donat suport a Israel en la seva guerra. I amb això va ser psicològicament importantíssim. Jo en aquells moments estava als Estats Units i veia aquestes cues i veia el que passava, la gent dient que s'havia d'anar a la guerra perquè què es creuen aquests àrabs que no ens venen petroli. No? Per tant, diguem, a part de l'economia, l'impacte emocional va ser importantíssim. Per tant, a partir d'aquí ja es veu que es va veure la dependència petroliera, el que significava això. No? L'altra, molt més moderna, són les emissions contaminants. No? Aquestes emissions contaminants són de molts tipus. Una, doncs, són gasos o el plom, doncs, que ja fa temps que es va eliminar de la gasolina per aquí. I per l'altra, les partícules, que es va començar parlant de partícules microscòpiques de 10 micres, després va veure que s'havia d'anar més avall, 5 micres, després 2,5, i encara aquestes creen problemes. Quines són les reaccions? Doncs mira, aquí tinc uns quants titulars de publicacions molt recents de Brussel·les, què passa, el que passa al Gran Bretanya doncs, per canviar això i passar un vehicle elèctric, els augments de morts i de malalties doncs, són molt importants. Això és una cosa que fa 30 anys que ja se sabia. Va haver un llibre de la transició democràtica que es va parlar d'això i els metges dels hospitals deien no ens cal mesurar perquè ja sabem pels ingressos que tenim què està passant. No? Per tant, això se sabia, però de moment doncs, no sortia molt publicat fins que això ha sigut molt més greu. Estem a la Unió Europea, les coses han anat canviant i diguem, ja és una qüestió doncs, prou important. Una altra és exemples de manipulació tecnològica doncs amb el Dieselgate aquest. Quins són els costos? Els costos que ja diuen aquí que ha costat a Volkswagen, 26.000 milions d'euros. Gairebé 600.000 vehicles dièsel. Paga multes als Estats Units, a Europa doncs gairebé res, perquè no fos cas que prenguessin mal a Europa, no? Una altra qüestió que és el canvi climàtic, no? Pel CO2, pel metà, pels exsulfurs de sofre, etc. No? Això ja es veu que fa uns anys també se'n passava, bueno, això, i ara ja es veu que és una qüestió absolutament que canvien moltes coses i que s'ha de fer alguna cosa important. Bé, quins altres canvis hi ha per l'altra banda? No? Doncs que les bateries han canviat radicalment. No? I ara resulta que un cotxe és un artefacte muntat damunt d'una bateria. Aquest canvi és un canvi radical que s'ha produït en molt pocs anys. Quins reptes tenim? Doncs el repte és que el vehicle elèctric soluciona molts problemes, però al tanto perquè que els problemes no comencen a l'endoll cap avall, sinó que van de l'endoll cap amunt. És a dir, l'electricitat, d'on la traurem? D'energia renovable o, per exemple, d'energia nuclear,
amb els problemes de residus, de radiacions, la dependència tecnològica i de subministraments, etc. Per tant, aquesta és una qüestió absolutament clau en aquests moments. Parlant, fantàstic, molt bé el vehicle elèctric, però no fos cas que estiguéssim creant tants problemes o més dels que intentem solucionar. Quines oportunitats tenim? Doncs també fa molt poc, això ha sortit per la Vanguardia, 8 megacorrents per vèncer el canvi climàtic. D'aquestes, doncs hi ha les energies renovables, hi ha el vehicle elèctric i hi ha les bateries. Home, d'aquestes 8, 3 que siguin això, doncs déu-n'hi-do, no? Per tant, vol dir que l'aspecte de l'energia i concretament de l'automoció és importantíssim, perquè els consums fixes, doncs, pots tenir altres solucions, però amb un vehicle que es mou, doncs tens molt poques alternatives. Bé, què és la bona notícia a partir d'aquí? Doncs que hi ha tota una sèrie de marques, doncs, que ja estan plantejant molt seriosament, doncs, la fabricació i el subministrament de vehicles elèctrics, bé, automòbils, motos, bicicletes, etc. Aquí havia intentat que vinguessin fabricants de bicicletes, motos i així, però m'han dit que tenien massa feina, que estaven massa ocupats i que molt interès, però que no podien. No? I una altra qüestió que és l'hidrogen. Tant l'electricitat com l'hidrogen no són energies primàries, sinó que són energies finals. Llavors la qüestió és com obtenim l'electricitat o com obtenim l'hidrogen. L'hidrogen es perd bastant rendiment, però té altres avantatges, més capacitat d'emmagatzament i diguem, és una qüestió que Alemanya ha estat molt interessats, és una qüestió factible. Jo recordo que fa 30 anys o més, perquè ja perdo la compte, vaig parlar amb un de la meva edat de Suècia, enginyer, que funcionava tota la seva casa i el seu vehicle a partir d'un aerogenerador de 25 kW. Passava hidrogen, cuina, calefacció i automòbil a partir de l'hidrogen obtingut a partir d'aquí. Bueno, per tant, vol dir que no era gaire difícil si una persona privada amb coneixements doncs ho podia fer. Per tant, crec que aquesta és una qüestió que no hauríem de deixar eliminat. Bé, també, què està passant aquí? Doncs que Catalunya i l'ICAEN i el govern doncs tenen molt clar que s'ha d'anar cap a un model energètic centrat en el ciutadà i per als 100% renovables el 2050. Per tant, diguem, la brújula està bé, esperem que no hi hagi cap cosa que em faci canviar la brújula aquesta. El Volkswagen ja ho veu molt clar i que vol liderar el cotxe elèctric, etc etc. No? Per tant, diguem, ja ho sabeu de sobres, que hi ha moltes coses que van en aquest sentit i, per tant, vol dir que hi ha la possibilitat, però compte de què passa d'endoll cap amunt, perquè això que és molt important, i qui fabricarà totes aquestes coses. Bé, a partir d'aquí, doncs ja dono pas als vostres presentadors, m'ha semblat interessant doncs, fer aquesta situació doncs, perquè toquem de peus a terra. Si voleu pujar ja cap aquí, sisplau, gràcies. Si us va bé aquesta ordre de presentació, el mantindrem. I, bueno, doncs, seu, no, perdó, seu aquí, sí. Moltes gràcies per assistir. Vols fer una presentació? No. Presentació. Des del principi. Molt bé. Gràcies per haver vingut. Jo soc professor a la Universitat Politècnica i fa uns anys que estic col·laborant amb el grup de treball del Ricard Bosch, que és un altre professor d'electricitat a industrials i a nàutica.
I aquests anys hem vist com des de la vessant acadèmica, des de la universitat, s'han vist els canvis que al cap d'un temps han passat al mercat, han passat a les botigues, als fabricants. No? Fa 20 anys ningú deia com farien els cotxes amb bateries o com farien els híbrids o com farien el motor que porta el cotxe. O com... I a la universitat doncs, fèiem projectes amb estudiants, amb indústria, per veure com podíem fer els motors, com s'estructurava. La indústria en aquell moment semblava que no estava interessada, tot i que sabia que algun moment ho hauria de fer. Érem allò que se'n diu un oasi, no? Fèiem coses innovadores amb anticipació. Arriba un moment que això es frena. No hi ha gent o projectes que vinguin a preguntar com se poden fer les coses, sembla que ja agafen el relleu i a nivell industrial ja ho fan de manera privada. Ja tenen un interès, saben que investigant aconseguiran treure un producte i guanyar-se-hi la vida. No? Aquest moment va coincidir una mica amb la crisi econòmica, amb l'inici, hi va haver un parón, una desaparició d'aquest interès per aquest tipus de coses a nivell acadèmic. En canvi, qui va prendre el relleu en aquell moment va ser el món del mar. El món del mar sempre ha sigut molt innovador en molts aspectes, molt més atrevit a l'hora de fer inversions per la singularitat de lo que és els vaixells. No? Es fa una inversió una vegada, s'ha d'explotar, ha de sortir bé, però si quan fas la inversió ja la fas innovadora, potser te guanyes bé la vida, molt bé la vida. Si t'equivoques també et pots fracassar molt ràpid. No? Jo aquí vull fer un resum de lo que passa a nivell d'universitat, no? De lo que ha passat aquests anys. Aniré de pressa, hi ha moltes fotos i molts detallets, però tampoc no vull estar-me molta estona. Clar, si mirem quan hem fet conferències per explicar coses. No? 2009, el cotxe elèctric, realitat o declaració política. En aquell moment, no fa 10 anys, estàvem discutint si això algun dia seria veritat. Curs sobre tracció elèctrica a transports metropolitans. No he posat l'any, m'he equivocat. 2011, transports metropolitans va començar a fer autobusos híbrids, perquè veia clarament que feia una cosa que se'n deia el retrofit, agafar autobusos vells de dièsel, els passava a híbrids, els renovava de dintre i els sortia un 30% més barat que comprar un de nou. I ho veien claríssim, van buscar aquest curs per formar els seus treballadors perquè no tinguessin riscos elèctrics, és a dir, per cobrir els riscos que representa treballar amb electricitat quan estaven acostumats a treballar amb dièsels o treballar amb 2011. Del 2008 al 2011 ja veiem que hem d'anar cap al mar, és on hi ha més interès, no? I comencem a fer el que són llanxes híbrides, una mica d'assajos i proves de propostes. I 2011 també comencem, bueno, surt el que és un que sortirà ara, que és l'EcoSlim. 2001, SEAT Inca, bateries, motor elèctric, uns quants projectes fets per decidir com havia de ser el motor, de quina potència, de quina capacitat de bateria, durabilitat. 2001, més o menys els cotxes a nivell de SEAT van sortir a mercat 2009, 2010, 10 anys més tard. Diguem que a la universitat les coses passen 10 anys abans, amb uns recursos més limitats, amb una tècnica més complicada, però 10 anys abans. SEAT Ibiza, un SEAT Ibiza elèctric, també és d'aquesta època. Motor petit, un seguit de conceptes. La cursa d'un cotxe gairebé totalment solar, elèctric, a Austràlia, va ser l'any 2000. Competició, molts diners invertits per un sol producte, però bueno, llocs per provar coses, no? La vessant més barata, agafem el que tenim, muntem els assajos aquí i quan n'aprenem doncs ja farem més coses més elaborades, no? Més, de pressupost més alts. I aquí inclús ja comencen a explorar coses com tracció elèctrica, un grup de gasolina que et fa un alternador que et dona electricitat, és a dir, un grup híbrid, aprofitament amb vapor de lo que són els casos d'escapament, en què fas un petit cicle de vapor amb una turbina. Però tot i així, els prototips que surten a nivell de projectes fi de carrera doncs són complexos i fer-ho a mida real amb un cotxe doncs acaba sent difícil. No? Potser una de les coses que hem fet aquest temps és també fer prototips a escala. I al mar també va molt bé, perquè fan una competició de fer vaixells teledirigits en el que els costos de desenvolupar un vaixell teledirigit és més petit. I allí proves energèticament diverses coses.
el Despertaferro de l'any 2007, en una cursa que es deia Phoebus. Accidents fins que n'aprenem, no? Que, pues, un cotxe solar té molta superfície com si fos una vela, i llavors quan hi ha un cert vent o passen coses, pues, clar, es desplaça i té problemes, no? Els canvis tecnològics porten coses desconegudes que no s'havien previst, fins que no t'hi trobes i ho arregles. Carregadors elèctrics, tota la polèmica si el carregador ha de ser d'un tipus, si te'l paga l'empresa de cotxe o no te'l paga i la companyia ho podrà suportar, doncs, bueno, a nivell acadèmic el 2008 ja l'havien fet i havien pensat que anava dintre i que no anava. Aquí baix, sí. Perdó, gràcies. Pues va ser amb l'hotel Estela, vam buscar quina autonomia té la Vectrix, la moto alta gamma que es veuen aquí, i vam dir, pot arribar fins a Sitges. Doncs vam buscar un hotel aliat, allí vam posar un carregador i vam començar a fer les primeres curses a Escola d'Enginyers de la Diagonal, Sitges. I com que moltes motos ja no es quedaven fins al faig de cap de setmana perquè eren incapaces de tornar, es feia un bon àpat per sopar, que durava les 2 hores de carregar les motos bones que tornaven, i l'altre, bueno, va ser una altra experiència. Fet així, sense fer massa soroll, perquè la nostra idea era, pues, que els estudiants anessin entrant i anessin agafant iniciativa pròpia, no el pillatge de subvencions. És generar spin-offs i que s'embarquessin en aventures pròpies. La persona que parla és el Ricard Bosch, que és aquest que surt aquí a la foto. És aquest d'aquí. I llavors, a nivell, com va quedar això? Pues, bueno, alguna assignatura, projectes fi de carrera, una assignatura de lliure elecció, disseny de cotxes elèctrics... S'ha anat fent feina a la universitat, al nivell que es pot fer. Els autobusos híbrids, ja fa anys que circulen, hi ha molta experiència, el retrofit, que és l'aprofitament dels vehicles anteriors per tornar-los a donar una cara nova, el cotxe d'alumini que va existir als Estats Units i que el van retirar, nosaltres creiem que és perquè era d'alumini, no ho hem llegit ni ho hem vist enlloc, però ho creiem. Aquest és el Toyota, bueno, hem fet el que s'ha pogut. I el canvi al mar és per tindre més versatilitat. Això és una llanxa de competició que es va carenar i es va posar amb un grup híbrid i una propulsió elèctrica, i aquí són els assajos de posar de l'aigua. I després, un curs que fèiem de cotxe elèctric que va tindre molt interès durant un temps amb estudiants de batxillerat, pues, demostrar-los realment que l'electricitat estava en molts llocs amb molta seguretat de fer molts anys. Típicament, pues, el que es veu aquí, els projectes singulars, no? El solar impuls, grans quantitats de diners per demostrar una cosa, no? No hi tenim accés a això, o el submarí del Ictinau 3, que també és elèctric totalment. I aquest és l'últim projecte que més o menys gros hem pogut fer, que és el col·laborar amb la construcció de l'Ecoslim, que aquest catamarà ecològic que està aquí a Colón i que fa les rutes de turistes, igual que les golondrines, en el fons diu ecològic i no et diu per què. No és ben bé perquè sigui d'energia renovable, és un vehicle híbrid, té grup dièsel, té plaques solars, però al final la placa solar et dona un 3% del que gasta el vehicle, té 2 aerogeneradors, però també no deixa de ser aquest 1% de més. Per tant, l'ecològic ve de diversos aspectes, que principalment no és la font d'energia, gasta dièsel, però la gestió que pots fer quan segmentes cada part de la cadena energètica et permet millorar cada una de les parts. Llavors, el grup electrogen és més eficient. El variador i les bateries que pugui tindre per fer gestió d'energia és més eficient. El motor és més eficient. I globalment, la sorpresa va ser quan l'empresa, posant-lo a explotar, portant turistes, tenint 2 vehicles gairebé iguals, en aquest aconseguia un 30% d'estalvi de combustible. Aquí ve la qualificació d'ecològic, no? Ve d'aquest pas intermig abans de que puguin ser d'energies renovables. El mar, l'electricitat, té categoria d'alta gamma. Tots els grans transatlàntics són elèctrics. Et permeten eliminar vibracions, eliminar fums, eliminar problemes. Tens sempre un vaixell amb tots els camarots de primera en què l'energia es genera de forma distribuïda per tot el vaixell. 4 generadors, encens i apagues els que et convenen, portes l'energia als motors, de proa, de tracció, tot. Projecte de notícia. El Port de Barcelona posa en marxa un projecte de remolcador impulsat per gas. Bueno, exploració de nous combustibles.
o degut a la contaminació que porten els vaixells que atraquen, projecte de fer una unitat d'alimentació portàtil en què tu obliguis els vaixells a connectar-se perquè gastin el que tu vols que gastin, gas natural, perquè no emiteixin sobretot el que són sulfurs i el que són nitrògens. És a dir, combustibles vol dir contaminació, vol dir moltes coses. Remolcadors elèctrics. I aquest és un punt singular, que era el mar. Sempre s'han viscut les batalles tecnològiques amb més agressivitat, però també han sigut molt més ràpides els canvis. Quan se va passar de rodes de paletes a hèlix, es va decidir un dia en què van començar a fer una competició entre dos vaixells, un de rodes de paletes i un d'hèlix, de la marina anglesa. Després d'aquesta cursa, a veure qui dels dos traccionava més, va guanyar l'hèlix i a partir d'aquell dia no van fer mai més paletes. Però les paletes, en un altre vessant, tenen un interès, i ara el traurem. I després d'aquest pas, passes elèctric i els grans vaixells actualment són elèctrics. Això d'aquí és un propulsor elèctric, això també, són d'alta categoria avui en dia, s'ha de veure si es pot fer. I quins projectes tenim en curs? Agafar aquesta experiència que tenim de provar diferents versions, diferents possibilitats en un prototip, en diferents projectes de fi de grau o de carrera. Què disposem? Pues una embarcació que és l'anomenat Lady, que és laboratori d'assaig Estrella Triangle, per lo que són les connexions elèctriques Estrella Triangle, en què tenim més lloc que no un vehicle prototip que només hi cap una persona o dos. Podem posar gent mesurant, podem posar caixa que volem posar per provar una font, un tipus de motor, un tipus de... Per tant, tenim més lloc, és com un laboratori. S'està carenant al far, em penso que és, bueno, al port, i acabant de fer el que és les adaptacions interiors. I d'aquí han derivat grans forces col·laboracions amb moltes entitats que avui en dia estan estirant molt del carro en aquest sentit, com són la Barcelona World Race, que la fan cada any, aquest any surt el 12 de gener. En aquest cas, tot i que és a vela, tots els consums que porta a dintre són elèctrics, la desalinització, el control, tot el que és la informàtica, tot el que és els sistemes de comunicació. Per tant, han provat diverses coses, cel·la de combustible, una turbina hidràulica, un grup, bueno, el grup és d'emergència, tenen un grup d'emergència que si l'han d'engegar perden la cursa, però poden sortir d'un problema. Hi ha l'equivalent francès, la Vendée Globe, i també hi tenim una pota posada, no? Perquè un dels grups que competia era l'Acciona 100% EcoPower, aquest Acciona 100% a lo que és l'equip tècnic, hi havia un estudiant que havia estat amb nosaltres. Si vols, o sigui, aquí això va ser la Vendée Globe i la Barcelona World Race, es fan alternades cada dos anys, una surt de França i l'altra surt de Barcelona. Aleshores està coordinada, Vendée Globe és en solitari, la Barcelona World Race és a dos, i ara la propera ja es farà una parada a Sydney. L'Acciona va ser una aposta d'un barco en el que el motor d'emergència, que és de 30 kW, era elèctric i s'alimentava amb pila de combustible. La llàstima és que no va acabar la carrera perquè es va trencar a les Açores a 5 dies d'arribar. Llavors Acciona, després d'això, es va anar a fer la París-Dakar. Tant els cotxes de la París-Dakar com el barco aquest està fet per Tecnotalassa, que és una empresa, microempresa, de dos enginyers que estan aquí a Barcelona, el contradic del port de Barcelona. És a dir, jo considero que és la fórmula 1 de les renovables per el que està dient el Víctor, i llavors hem estat posats a dintre. O sigui, jo, per exemple, vaig rebre una trucada un dia a les 8 del vespre del Jordi Barinaga, que em deia, ostres, estem a 8 hores del Cap d'Hornos i no podem fer el bordo per girar la quilla, perquè el motor elèctric ha rostit tots els carregadors. I vam trobar una manera de poder fer la maniobra, de fer el bordo i passar el Cap d'Hornos, i el barco va arribar a la mar de bé a Barcelona. No us diré, evidentment, quin barco era, però va acabar perfectament. I per satèl·lit, és a dir, per telèfon. Sí, clar, es va haver de comunicar pel mòbil via satèl·lit i va ser un moment molt estressant, en plan allò de Houston, tenim un problema. La Fórmula Student és un projecte que es fa cada any a la universitat amb els estudiants d'enginyeria, que fabriquen un cotxe de competició elèctric i van durant l'estiu a fer unes curses. Normalment no acaben mai, però ja és un experiment perquè aprenguin i provin coses. La RCC Lean Challenge és una cosa que s'ha fet dues vegades.
es fan les maquetes, que és el que deia, que fer maquetes en lloc de vaixells permet assajar coses interessants abans de a escala, no, diguem. I en aquest cas està vinculat a la Barcelona World Race, i així com el primer any era una mica més de demostració, ara ho volen vincular a lo que és una mena de sala de control que volen fer, a veure com ho tinc això, ho tinc explicat. Se'n va. Bé, o sigui, la Barcelona World Race que es va presentar ahir concretament... Ah, és això, és que no ho tinc... No, és que no he tingut temps d'explicar-li del tot. Aleshores, enguany, era una volta al món sense escales. Són això. Per fer-ho, això és estar al costat de l'Hotel Vela, l'edifici aquest, que és l'antic edifici de remolcadors remodelat. I llavors això es va fer una experiència amb tres o quatre escoles de Barcelona que competissin com allò del Cambridge contra Oxford, i van ser doncs, l'Institut Químic de Sarrià d'on sortia la idea de fer bucs de polièster i que el fessin els propis nanos amb els tallers de la drassana del Consorci Alfar, que avui es diu Institut de Nàutica de Barcelona. Jo sempre he cregut, des de l'època del Despertaferro, que hem d'ajuntar els cicles formatius amb la universitat. I així ens hem anat fent diferents experiències. Llavors, els universitaris treballaven en els tallers dels de formació professional i feien aquests balarets. I competien el químic de Sarrià contra l'escola Elisava de disseny i dues escoles de la Politècnica, que eren la d'Industrials de Diagonal i l'Escola de Nàutica. I bueno, doncs hi havia molt de joc. I llavors hi havia el compromís de que quan sortís la propera, al cap de dos anys, la propera World Race, que estessin allí en el Village, doncs fent, donant ambient en el Village, que es forma els diferents equips abans de sortir, perquè la sortida d'una regata oceànica és molt sosa. Estan 15 dies en allí, doncs, i de pum, ja hem sortit. És una cosa. I llavors això li donava molta vida i va tindre una acceptació estupenda pels nanos. I el premi era de 350 euros que pagava la Fundació per la Navegació Oceànica, que són els que organitzen la Barcelona World Race, si estaves a la línia de sortida en condicions de competir. Hi ha una cosa molt curiosa, que era la prova d'estanqueïtat, que s'havia de passar una ITV, tots els catxarrets, i la prova d'estanqueïtat, d'estabilitat, perdó, consistia en agafar el pal de la maqueta, posar-lo tocant a l'aigua i que en 30 segons s'havia d'adreçar el barco. Era la que es feia al final de la ITB, però tenia un efecte secundari, que no els dèiem als estudiants, que és que l'electrònica sortia inundada en el 80% dels prototipus i llavors uns mals de caps, però era molt important per la competició. Qui va guanyar? El primer, contra tot pronòstic, Elisava. Per una raó molt senzilla. O sigui, per una raó molt senzilla, van agafar una cosa que els altres ens vam posar tots amb la tècnica. I en canvi, Elisava va agafar un pilot de balers de radiocontrol que en sabia. Per tant, el pilot que va acabar fent la competició ens va donar sopes con onda, dient-ho clar, a tota la resta. I això li dona molt color, perquè la frustració dels que anaven amb la prepotència, som enginyers, toma. Gràcies. Ja està, si experiència és el que no em recordava, que volen muntar això però a nivell del Mare Magnum. I només me queda l'últim, que és un projecte que estem intentant tirar endavant, que és de fabricar un vaixell que permeti fer la gestió del manteniment de lleres i de pantans des de l'aigua, no des de terra. Aquest vaixell pots dir, posem hèlix o posem paletes, perquè té una maniobrabilitat molt més gran. Quin motor posem? Màquina de vapor? Posem màquina elèctrica? Posem màquina de vapor combustió externa? Podem cremar el mateix residu que estem recollint? A més, si generem electricitat entremig, tenim electricitat per fer anar tot el resto de maquinària, el que són els cabrestants, el que són... Si és un vehicle que és de paletes, pot arribar a ser amfibi, pot sortir a fora, pot entrar, és a dir, pot fer un seguit de coses que jo crec que amb la capacitat que tenim actualment o la que hem fet aquests anys som capaços de portar-ho a terme. I estem mirant d'arreglar-ho per poder fer un vehicle d'aquest tipus ni que sigui prototip. Ja està, i moltes gràcies. Hola. Vale, nosaltres som Som Mobilitat, és una cooperativa que va néixer el 16 de juny del 2016 a Mataró. Aquesta foto és el dia de la Constitució, perquè ens vam reunir 80 persones. Actualment som 738 socis i volem créixer molt més. I tota la gent que ens vam reunir aquí
va ser amb l'esperit, vèiem el projecte de Som Energia, que era un projecte que havia nascut el 2010, que estava apostant per canviar el mercat elèctric i està apostant per canviar el mercat elèctric, per empoderar les persones que formin part d'aquest canvi. I una mica volent replicar el mateix model de cooperativa i d'empoderament ciutadà, vam voler aplicar el mateix en el món de la mobilitat, perquè vèiem que tenim les ciutats totalment saturades de vehicles privats i tenim un problema de contaminació molt greu, tema de canvi climàtic, tema de salut. Un estudi que vam presentar l'altre dia, abans quan presentaves això, l'altre dia vaig estar en unes xerrades que vam presentar un estudi que sortia que el cervell dels nostres infants és més petit per culpa de les contaminacions dels cotxes. Ja només això per mi hauria de ser de parar tots demà mateix i prohibir-ho. I això està passant ara, i una mica el que deies abans, no? que fa anys que se sap i s'està acceptant. Pues tota la gent que estàvem aquí pues vèiem que això no anem bé i el que volem és, per almenys des de la ciutadania, tenir una eina per poder participar i poder empènyer. I perquè creiem que realment si ho fiquem tot en mans de la indústria no podem confiar del tot si només ho deixem en mans d'altra gent. No? La missió de la cooperativa de Som Mobilitat és oferir productes i serveis a la gent, als socis, que els hi permetin, que ens permetin fer una mobilitat més sostenible. I el primer, bueno, la visió és que primer hem d'anar caminant amb bicicleta o transport públic, i quan això no sigui possible, perquè és massa lluny o perquè no hi ha transport públic, com passa a moltes zones de Catalunya que no hi ha un bon transport públic, llavors apostar per mobilitat elèctrica i compartida. La nostra proposta és crear hubs, punts de mobilitat elèctrica compartida en els barris, en els pobles, on la gent compartim bicis, motos, cotxes i furgonetes, i on sortim del paradigma de 100 veïns, 100 cotxes o 100 veïns, 20 motos i entrem en una visió que som 100 veïns, tenim 10 cotxes, una furgoneta per tots, i 5 motos i 10 bicis. No? Després, evidentment, cadascú individualment, si vol tenir bicicleta elèctrica o bicicleta particular per fer servir cada dia, la pot fer servir, però aquests vehicles que estem comentant que serien de la cooperativa serien per fer-ne un ús puntual. Els tres pilars de cooperativa és crear comunitat, això és un dels primers punts. L'altre és apostar per les noves tecnologies, en aquest cas sobretot les APP, les aplicacions. I el tercer punt, les energies renovables. En el nostre cas, la visió és que és més revolucionari la combinació d'aquests tres factors que no tant el fet del cotxe elèctric, que també, però el cotxe elèctric sense aquestes tres potes, sense les aplicacions, sense les xarxes socials i les noves tecnologies que ens permeten crear comunitats com fa 20 anys no podíem fer-ho i podem estar ara connectats, i el fet del realment la revolució que està venint amb les energies renovables, que sobretot amb la solar, que el dia que passa és cada cop més competitiva i està desplaçant el carbó, la nuclear, i venen anys molt bons per la solar i per l'eòlica. Llavors creiem que els tres factors combinats, juntament amb el cotxe elèctric, hem d'aconseguir amb això canviar la mobilitat que tenim actualment. Bueno, això aquí veieu, aquí ja tenim nous Zoes, són l'últim model del Zoe, de la casa Renault, són cotxes amb 40, de bateries de 40 kW, ja estem parlant d'autonomies sèries, entre uns 250 quilòmetres reals d'autonomia. Si vas doncs, més tranquil pots fer uns 300, i si vas molt, molt, molt tranquil doncs, pots fer 320 o així, però portem 8 mesos operant, no hem tingut ni un soci que s'hagi quedat, hagi tingut de trucar a l'assistència, i realment tot aquest tema de l'ansietat que es deia que et quedaria sense bateria, bueno, amb aquestes noves bateries de 40 kW o tot el que vindrà ara de 50, 60, realment crec que ha quedat superat. A la dreta veieu l'aplicació, aquí en la foto on hi ha es veu un mapa on hi ha els cotxes, i a la dreta es veu un lloc on es veu l'estat de la bateria, et diu la matrícula, el botó d'aquí baix és per obrir la porta, aquest d'aquí, i aquí et diu la distància que has corregut. El servei
són 5 euros l'hora o 50 euros al dia, i això inclou tot, inclou l'electricitat, inclou l'assegurança, és a dir, la gent agafa l'aplicació, troba, és un car sharing amb una aplicació que compartim els vehicles. En aquest cas, la prova pilot l'estem fent a Mataró, però bueno, després us explicaré com està, però estem ara en posta també i a Olot. Bueno, aquí veiem una mica la part tecnològica. A nivell de la part pública tenim la pàgina web i l'app, l'eina per compartir els vehicles. L'aposta de Som Mobilitat és, hem ficat focus en fer l'aplicació. L'aplicació era una, vam arribar a un acord amb una cooperativa belga, i nosaltres ells la tenien, era una cooperativa que tenia l'aplicació per compartir vehicles i només la tenia a nivell privat. No, nosaltres quan volíem fer una eina que fos open source, amb codi obert, per compartir-la amb altres cooperatives i amb altra gent arreu del món, ells ens van dir que no volien compartir el codi de manera oberta, però sí que ens van dir que estaven disposats a compartir el codi amb cooperatives. Llavors d'aquí ha sortit un projecte que estem creant una xarxa europea de cooperatives de car sharing, i la nostra feina amb els desenvolupadors d'aquí ha sigut agafar l'aplicació dels belgues i preparar-la perquè aquesta aplicació fos replicable, fos multidioma, estigués ben preparada en mòduls. I com veieu aquí a la part de la dreta, també que a mesura que vagi passant el temps puguem anar afegint mòduls, tant siguin mòduls desenvolupats per nosaltres o en col·laboració o d'altres empreses, i crear tot l'ecosistema amb les APIs per poder anar implementant, creant una bona proposta de valor en l'entorn de l'aplicació. No? Una altra part que hem invertit molt és a la part de l'ERP, que és el software que ens permet facturar i girar totes les factures i que enllaça amb l'aplicació. I aquest ERP l'estem desenvolupant amb altres programadors, ara ens hem juntat amb altra gent de Barcelona, i la idea és compartir l'ERP amb tota l'economia social, totes les cooperatives que vulguin digitalitzar la seva gestió, perquè realment és urgent i necessari que les cooperatives ens actualitzem. I alhora també és un ERP que compartirem amb les altres cooperatives europees i que facilita molt la gestió de tot el servei. No? Llavors, entre el mòdul de l'aplicació i el mòdul de l'ERP, doncs és una eina que a les noves cooperatives, ara està sortint per exemple una cooperativa a València que vol replicar un model, i també n'està sortint una a Canàries, doncs ells directament podran agafar l'aplicació i hauran de fer una aportació, que és un pot comú, però el fet de tenir aquesta feina feta i que estigui allà preparada perquè sigui replicable és una acceleració molt, molt bona perquè es vagin creant cooperatives arreu d'Europa. Bueno, aquí hi ha més cosa tècnica. La part de dalt és una mica el que estava fet i la part de baix és una mica les feines que hem estat fent nosaltres. Pues, per exemple, ara estem treballant amb l'aplicació per Apple i per Android, fent-la que sigui, hem fet que sigui multidioma, que sigui modulable i replicable, i també ara, en el 2018, farem un mòdul per reportar incidències doncs, quan la persona vol llogar el cotxe, que pugui dir que el cotxe estava amb una ratllada o que estava brut o que ho pugui reportar fàcilment. No? Bueno, aquí veieu els dos nivells, a nivell europeu, a nivell global, estem creant aquesta xarxa de cooperatives europees, que ara som 5 cooperatives. Hi ha una a Alemanya, 2 belgues, nosaltres, després també hi ha uns de Mallorca, i també uns holandesos s'estan plantejant entrar. Tot això està molt arrencant perquè Europa porta més avançat el tema del car sharing i el tema del cotxe elèctric, però fins ara totes les cooperatives o tots els clubs de conductors eren com molt petits i s'apanyaven doncs, amb WhatsApp o amb Excel, emails, i una mica ara el que volem és que totes aquestes petites cooperatives tinguin accés a la tecnologia. No? I després, a nivell de Catalunya, veieu aquí el mapa de la dreta, tenim la visió de treballar amb grups locals. Ara s'han creat els primers grups locals de Som Mobilitat. N'hi ha un a Olot que han comprat el primer cotxe fent aportacions de veïns d'Olot que han volgut que hi hagi un cotxe a Olot i han fet com un crowdfunding, una recolecta de diners de tota la vida perquè hi hagi un cotxe elèctric a Olot per compartir.
Després, en Posta, han sigut dues cooperatives que assumeixen el cost del cotxe durant la setmana i això fa que hem pogut ficar un cotxe en Posta i a les tardes i al cap de setmana el cotxe està disponible per la resta de veïns. I per l'altre costat, a Rubí, hem firmat un conveni amb l'Ajuntament de Rubí per crear el grup local de Rubí i l'Ajuntament de Rubí ha fet una aportació de diners, que ha comprat unes hores de mobilitat que regalarà a tots els veïns i empreses de mobilitat de Rubí per promoure la mobilitat elèctrica compartida. I ens agrada molt els tres casos que han passat perquè expliquen molt bé com creiem que com veiem el futur nosaltres. Creiem que s'ha de buscar una col·laboració entre societat civil, empreses i ajuntaments. Creiem que si comprem entre tots els vehicles té molt més de sentit perquè entre setmana l'Ajuntament i les empreses els necessiten i els nostres socis només els necessiten al cap de setmana o principalment els necessiten al cap de setmana i a les tardes. I això ho estem experimentant perquè portem els 8 mesos que portem a Mataró fent el car sharing, us asseguro que els primers mesos no llogàvem ni un cotxe entre setmana, era increïble perquè només teníem usuaris particulars. Llavors ara el que volem és que això es repliqui a tots els municipis o als ajuntaments que es vulguin afegir i amb aquesta visió de que a vegades pugui néixer el grup des de l'Ajuntament o a vegades de la societat civil o a vegades una combinació dels tres col·lectius, no, de les tres entitats. Això d'aquí és la xarxa aquesta europea que hem fet, que es diu Rescop Mobility. És l'agrupació de totes les entitats que són cooperatives i organitzacions que són de la societat civil, que són productors d'energies renovables. Aquí dins està Som Energia i altres cooperatives d'Espanya. I el que hem fet amb Rescop és fer una pota que sigui Rescop Mobility, que nosaltres hi veiem molt de sentit perquè és ficar en mans de la ciutadania que la generació la sigui amb renovables, que és una mica el que explicaves abans, i que amb aquesta generació que fem renovables fem la nostra mobilitat amb energies renovables. Amb Som Energia estem parlant de fer projectes conjuntament, també per facilitar la transició energètica que creiem que hem de començar des de les persones, és a dir, que la gent es pugui a casa seva ficar plaques fotovoltaiques i ficar un cotxe elèctric i començar a crear microxarxes distribuïdes, que realment és la revolució que ve en els pròxims anys. I bueno, per sort, Som Energia està creixent molt i nosaltres creiem que també creixerem, sobretot a mesura que la mobilitat elèctrica vagi desenvolupant-se. No? Ara mateix els cotxes són cars, és veritat, i tot i les ajudes encara segueixen sent cars. Ràpidament, així per acabar, com veiem una mica el futur, nosaltres veiem que el cotxe, bueno, això no és que ho diguem nosaltres, això ho diu Tesla, per exemple, no és que nosaltres ens hàgim il·luminat, però el futur serà elèctric, serà compartit i serà autònom. Compartit, la nostra intenció és que sigui compartit, el vehicle i que siguin compartits els trajectes. Totalment d'acord amb l'enfoc de que no serveix per res canviar els cotxes que tenim a cotxes elèctrics. Hem d'entrar en una fase de creixement personal i hem d'aprofitar trajectes. I un dels avantatges també del fet d'un car sharing, de llogar, és que com que no has fet la inversió en el moment inicial, sinó que cada cop que necessites el cotxe has de pagar, la gent agafa molt menys el cotxe i canvia molt la teva manera. Jo us puc explicar un cas personal. Jo nosaltres anàvem a casa dels meus sogres cada diumenge a veure els avis i és a un poble que està a 5 quilòmetres. Clar, a partir del moment que vaig haver de pagar 50 euros per anar a veure els sogres al poble a 5 quilòmetres, doncs, vam començar amb bici, vam començar amb autobús i ara hem canviat el anar i tornar a veure els sogres com una excursió, que anem amb bici o amb autobús i anem tota la família junts i no agafem el cotxe. Abans teníem el cotxe aparcat i ping-pong, l'agafàvem, anàvem i tornàvem. Doncs això és el car sharing i per això des de Som Mobilitat apostem per oferir un cotxe elèctric compartit, però perquè la gent l'agafi menys. I per acabar, doncs a mi m'agrada aquesta frase, no? Que comencem compartint cotxes elèctrics per acabar compartint trajectes.
En el principi del 2018 tenim un projecte per fer rutes fixes, per anar a treballar amb compartint vehicles elèctrics, és a dir, agruparem gent que va de Mataró al 22 a Roba i que el transport públic realment no els hi dona un bon servei i que són gent que van amb cotxe i en vez d'anar amb cotxe podran compartir-ho, podran anar amb una furgoneta elèctrica compartida i per la tecnologia que tenim és un servei que ja el podem oferir. I la gràcia està en que això doncs, fa 10 anys no era tan fàcil, però ara tenim tots WhatsApp i Telegram i tots estem connectats i l'autogestió de petits grups que comparteixen trajecte a la feina és molt més fàcil i també tenim l'avantatge de que realment hi ha molta més consciència ara, no? De que la gent se'n dona compte que el model que tenim de tot, cadascú amb el seu cotxe i dièsel i tots cap a la feina i hores de congestió pues, està una mica caducat. I res, ja per acabar, tres maneres de participar de la cooperativa. A mi m'agrada destacar tot el tema de bueno, que hi ha moltes maneres de participar d'una cooperativa, que nosaltres som una cooperativa de consumidors sense ànim de lucre, i pots des de seguir-nos a les xarxes socials, o fer-te soci, que són 10 euros, o col·laborar, fins i tot, també estem parlant amb el Tecnocampus per fer projectes conjuntament amb estudiants i apostant per el coneixement obert de la tecnologia i, per exemple, ara estem fent un taller, fem un taller aquest dissabte, fem un taller per reparar bicicletes i per electrificar bicicletes normals i passar-les a bicicletes amb bateries, però és un taller que explica com reparar una bateria, vull dir, és un tema d'empoderament tecnològic de la ciutadania per una tecnologia que creiem que cada cop més les bateries són la revolució que està venint amb els cotxes, amb les bicis, amb els mòbils, amb els portàtils i que creiem que hi haurà molts canvis en els pròxims anys. I ja està. I moltes gràcies. Molt bé, doncs fem la quarta presentació que queda per avui i una miqueta des de l'Institut Català d'Energia, doncs mirar de parlar de les coses que no s'han parlat, si hi ha alguna que ja ha sortit una miqueta, doncs la passaré una mica més ràpid. I penso que el que queda una mica per xerrar seria el tema de la infraestructura, que justament és on tenim un pla estratègic, perquè el que hem vist és que tots els països on ha crescut molt la mobilitat elèctrica és que hi ha infraestructura. O primer hi ha hagut la infraestructura i després la gent s'ha atrevit a comprar el vehicle i una mica és el que estem intentant solucionar el ritme que ens permet el pressupost i una mica veient la lentitud amb què ho desenvolupa l'estat espanyol. Com deia el Joaquim, el govern està més focalitzat que mai en tots aquests temes. Es van aprovar unes bases pel Pacte Nacional de la Transició Energètica. També a l'agost es va aprovar la Llei de Canvi Climàtic. Si us llegiu les dues, doncs també hi ha un compromís per part del govern tant per la mobilitat elèctrica com per anar fent la transició cap a energies renovables i tancant les centrals de combustible fòssil, incloïdes les nuclears, doncs molt determinat i amb dates concretes. I per tant el govern ho té clar i per tant anem intentant assolir els objectius que s'han aprovat en el Parlament. Una miqueta amb l'entorn amb el que estem parlant, bàsicament tenim tres pilars. El que volem és un desplegament de l'autoconsum fotovoltaic i per tant augmentar la generació distribuïda, fer de Catalunya un país atractiu pel vehicle elèctric, que una miqueta, com ja s'ha comentat, hi ha aquest lligam entre poder carregar el teu propi vehicle amb l'autoconsum fotovoltaic, i l'altre és, a més de l'autoconsum, doncs fer Catalunya líder i que tingui un tant per cent d'energies renovables molt elevat. Jo discrepo una miqueta és a dir, jo prefereixo que els vehicles elèctrics arribin sí o sí ja,
I després, si de cas, ja arreglarem el mix i ja anirem incrementant les nuclears, ai, les nuclears, les energies renovables. Això. Perquè si esperem a tenir un bon mix o tenir moltes energies renovables per després poder alimentar els vehicles realment amb energia renovable, que és el que tots desitjaríem, a la vegada mai es donaran aquestes dues coses ni aniran de la mà. Però, per tant, crec que primer hi han d'haver els vehicles, que és més fàcil i pot actuar molta gent, l'amortització de les centrals i fer noves centrals i desenvolupar energies renovables a nivell de país per gran i anant tancant les nuclears és una cosa que ens portarà molta més feina i per tant jo sí o sí soc partidari de llançar campanyes perquè la gent adquireixi vehicles elèctrics, intentem que hi hagi el màxim d'autoconsum, intentem que la gent agafi consciència de que és molt important com s'alimenta aquesta energia i que per tant tota aquesta gent entri en cooperatives com Som Energia o La Luz, Feni Energia, qualsevol d'aquestes que et garanteix energia renovable i per tant des d'aquesta conscienciació a poc anar fent el canvi. Però crec que és més fàcil ara mateix començar pel vehicle, que és una cosa que tothom pot portar al seu gra de sorra, que no pas esperar que hi hagi un canvi en el mix de generació. Resumint una miqueta tots aquests problemes que hem dit, doncs aquesta dependència altíssima que tenim de combustibles fòssils al sector de la mobilitat, també a nivell d'energia a Catalunya, un 92% d'energia prové de l'exterior, en el cas de Catalunya, un 75% en el cas de l'Estat, i en el cas de Catalunya el sector transport és el responsable més o menys del 40% del consum total d'energia i un 82% és el transport rodat, és a dir, que afecta a tothom, tant a professionals com a ciutadans i per tant tots podem fer coses en el nostre dia a dia. No cal esmentar els problemes de contaminació tant local com globals que ja han sortit i això el vehicle elèctric ho soluciona bastant immediatament a les ciutats on tenim més problemes ara mateix, per tant, quan abans millor. I aquí una miqueta les dades d'Eurostat d'aquesta dependència energètica de 75% que té l'Estat espanyol, que en el cas de Catalunya, com que hi ha menys renovables amb tots els problemes que hi ha hagut del desplegament d'energia eòlica sobretot, doncs una miqueta, i les tres centrals nuclears que tenim, el que fa és que nosaltres tinguem una dependència del 92%. La dependència energètica de l'Estat espanyol, doncs cada any han de publicar les balances i una mica es pot veure l'impacte d'aquests 18.700 milions que implica i per tant el xoc que té a nivell estatal haver de portar tota aquesta energia de fora i per tant en un país que té un potencial de renovables força elevat doncs realment sap greu que els canvis vagin tan a poc a vegades. Aquestes dades que us he dit una miqueta del mix de producció elèctrica, aquí teniu les dades de l'Institut Català d'Energia tancades del 2012 i crec que ja hi ha les del 2014, però com que no hi ha hagut un avanç molt important de renovables més o menys deu ser força similar i l'important és que les tres centrals nuclears doncs, ens alimenten majoritàriament aquest 50% d'energia, després els cicles combinats, cogeneració i aquest és el país que tenim i el país que hem d'anar canviant una miqueta i fent que el pastisset de l'eòlica i de renovables i de solar doncs, vagi creixent i a veure si ens a tots ens esforcem. A moltes jornades que fem, tothom critica molt el tema del mix energètic, dient una mica el discurs aquest que no serveix de res passar a mobilitat elèctrica si l'alimentem amb energia que no és renovable. L'energia renovable també depèn molt de cada any, és a dir, si ha estat un any amb bones pluges i un bon vent, doncs el 2013 el Club Espanyol de l'Energia, que va publicar una miqueta com havia anat el mix a nivell global d'Espanya, doncs veiem que gairebé s'arribava a un 40% d'energia renovable del mix. És a dir, que realment és força alt, era un any molt bo, però moltes vegades a vegades sembla que és molt menor si ens parem a pensar l'aportació de renovables que ja hi ha a dia d'avui en el mix que tenim a nivell estatal. Això una miqueta les dades que us comentava de Catalunya, aquest 8% d'energia renovable el 2016 i si mirem només la part elèctrica un 20%, però realment estem molt per sota del que ens agradaria i una miqueta la nostra feina amb les diferents taules que participem i a nivell de normativa i amb aquesta llei de canvi climàtic doncs intentar impulsar un canvi amb aquesta transició energètica. Totes les previsions cap a 2050 és que hi haurà una altíssima electrificació, és a dir, que realment tothom s'està comprometent a reduir els combustibles fòssils, minimitzar el gas natural i que tot sigui el màxim elèctric possible. Per tant, l'evolució i els objectius a nivell europeu estan molt clars. Falta veure amb quina agilitat es va fent la transició, que no serà per temes tecnològics. Si mirem els documents que surten d'instal·lació tant d'energia solar com d'energia eòlica,
veiem que la resta del món és exponencial, és a dir, que realment es van instal·lant més i més gigawatts i que aquí estem una mica bloquejats degut a la normativa. I malgrat la normativa, doncs, busquem les escletxes per fer autoconsum, per mirar una miqueta on podem anar ficant energia renovable a la mesura que ens permet. A dia d'avui, amb cases unifamiliars, per sota de 10 kW, que no hi ha l'impost al sol, que pots carregar el teu vehicle, que t'ho pots fer sense la comunitat de veïns, resulta encara bastant atractiu i realment es pot fer. I tenim una gran feina perquè la gent es pensa gairebé que és il·legal ficar coses d'aquestes i, per tant, la feinada que tenim és a convèncer. I quan anem ja a blocs d'edificis, la cosa és cert, es complica i aquí tenim feina a intentar modificar la normativa i, evidentment, si podem treure l'impost al sol, doncs faltaria més. L'energia eòlica està una mica més aturada a nivell espanyol que l'energia solar. L'energia solar està en un moment molt dolç i sembla que les perspectives són molt bones. Jo crec que l'energia eòlica el que s'espera és l'offshore, a veure si acaba de consensuar-se i es pot ficar en llocs on el mar estigui a una distància raonable. Si parlem d'energia, veiem que les plaques solars han reduït molt de preu, per tant les fa molt atractives, i el que també veiem és que la tendència de les bateries està reduint molt el seu preu i està arribant a uns valors que els fa molt atractius, i per això estem tots aquí parlant d'aquesta transició cap a la mobilitat elèctrica. Aquest inici de la transició, el que resumim és que gràcies a aquesta energia del sol podem tocar moltes tecles a la vegada, podem millorar o incrementar la generació distribuïda, podem per primera vegada jugar a l'emmagatzament i per tant a la gestió de l'energia, podem millorar els edificis i evidentment podem alimentar tots aquests vehicles elèctrics que esperem que vinguin i que siguin molts. Podem mirar les dades dels diferents fabricants, on ja et fan aquest comparació del pou a les rodes, que sembla és molt interessant, i ells mateixos ja fan la separació aquesta del mix, les dues files de baix, si el mix és el de França o és el d'Europa, depèn de les emissions que té cada mix, però una miqueta sí que veiem que sempre el motor elèctric doncs el que dona són molt bons resultats i evidentment com millor sigui el mix, doncs millor tenim aquest balanç del pou a les rodes dels vehicles elèctrics. El que estem dient és que hi ha un canvi, passem de segle XX grans empreses i oligopolis a segle XXI, que aquesta energia es pot democratitzar, perquè entenem i diem que l'energia solar realment tothom se la pot posar, evidentment que hi ha certs llocs a Catalunya que tindrà més rendiment que altres, però així com l'energia eòlica és molt més complicat, l'energia solar realment ningú té excusa per no posar-se-la i alimentar casa seva o el seu vehicle. Hi ha un estudi que sempre m'agrada molt mencionar, que és de la Unió Europea, de l'Organització de Consumidors, on ja van fer aquest cost total de l'usuari dels vehicles. I on podem veure que el 2024 la línia aquesta que està marcada en vermell, el vehicle elèctric ja serà el segon més econòmic, i el 2030 el que venia a dir és que és el vehicle més econòmic de tots. Si mirem la complexitat d'un vehicle de combustió d'energia elèctrica, realment es veu molt més senzill i per tant és molt fàcil d'entendre que a la llarga sí o sí ha de ser el més econòmic de tots, que simplement és un factor d'escala i potser factors de mercat, però per tant el futur és esperançador i esperem que aquesta primera baixada de preus, que és bastant important, ho sigui suficient i ràpida perquè cada cop les ajudes ho facin del tot ja interessant o es puguin anar regulant i amb menys ajuda arribis a més vehicles, però bueno, la tendència és positiva, tot i que les ajudes del Mobalt, que abans comentàvem, es van acabar en 24 hores i encara que l'hagin incrementat, doncs una mica continuem insistint que són molt inferiors al que haurien de ser i realment sembla una broma els imports que posen a nivell de tot l'estat. Això que us deia de les bateries, si agafem els documents, en aquest cas de Bloomberg, doncs el que veiem és que el preu per quilowatt-hora de les bateries de Ioliti està arribant als valors aquests de 200, que és una miqueta el que ho acaba de fer competitiu, o diu que ho fa molt interessant. I també veiem que l'evolució de les ventes de bateries el que fa és que la producció a escala doncs, també barateixi molt aquests costos, amb la qual cosa les tendències són bones i a més els doctors amb energia elèctrica doncs, una miqueta el que també s'està treballant molt és en un salt disruptiu amb altres tecnologies de bateries que evidentment no sabem quan arribaran, però tot això sembla que s'està avançant molt i hi ha molt d'interès en les bateries elèctriques, fet que jo lligo que no sé si al final la bateria elèctrica farà que l'hidrogen no tingui temps de desenvolupar-se. És a dir, que si al final ja solucionem els problemes de mobilitat i la capacitat de densitat energètica que tenim amb les bateries és suficient i no cal passar l'hidrogen, i ja veurem, perquè també jo el que veig de l'hidrogen, els costos de fer la xarxa d'infraestructura, de posar les electrolineres, les electro
hidrogeneres o com li volguéssim dir, doncs realment els costos són elevadíssims i quan ja estiguin fets les electrolineres no sé si després en poc temps el sector voldrà fer un salt a l'hidrogen. El fet és que ara les bateries elèctriques és el que ve durant força temps i ja veurem a l'hidrogen com es va situant. Una miqueta per situar les diferències, he agafat aquesta imatge on es veu el convencional, l'híbrid, l'híbrid endollable i el tot elèctric, i una miqueta està relacionada amb aquesta infografia que us he presentat, perquè el que intentem molt des de l'Institut és doncs, de formar i donar informació perquè la gent entengui tot aquest llenguatge que li arriba. Quan li parles de vehicles elèctrics, moltes vegades la gent es queda tan tranquil·la amb l'híbrid, no es pensa que amb això ja és fantàstic i no cal ni endollar-lo, no? Però és elèctric. Llavors se'ls ha d'explicar que en el fons també estan ficant allà, no és art de màgia, l'híbrid endollable dubten per què s'ha d'endollar, quina diferència hi ha amb l'elèctric total, quan anem a l'elèctric hi ha el range extended, aquest d'autonomia extesa, que per tant té un petit motoret que el que fa és alimentar la bateria. Tothom té molts dubtes i una miqueta el que intentem és ficar la informació el més clara possible perquè tothom entengui una miqueta aquestes tecnologies que estan arribant, les vagi integrant i tingui clar els beneficis que realment hi ha en cada una d'aquestes tecnologies. Per nosaltres ja és moment de l'elèctric 100%, amb aquests vehicles que estan sortint ja aquests anys i els que estan anunciats, l'autonomia per nosaltres és més que suficient perquè hi hagi un desplegament massiu en la majoria de casos i l'únic que ens cal jo crec que és acabar de cobrir la infraestructura. Començant a parlar d'infraestructura, el que veiem és que per nosaltres la recarga nocturna, el lloc on dorm el cotxe, doncs, no hi ha cap problema. La gran majoria de vegades no cal incrementar la potència a la gran majoria de les llars on connectarem aquests vehicles. Només amb una bona gestió seria més que suficient, amb la qual cosa optimitzem el sistema elèctric, sigui quin sigui el que ja tenim. En canvi, quan fem les recàrregues puntuals de càrrega ràpida, 50 kW, però ja es comença a parlar de 150 i cap amunt, doncs una miqueta el que sí que podria afectar, però entenem que la gent sortirà carregada de casa amb 400 km d'autonomia, és a dir, que carregarem molt poc, amb la qual cosa tampoc veiem massa problema amb aquestes càrregues puntuals a l'hora de desenvolupar la xarxa d'infraestructura. I si hi haguessin problemes, benvinguts siguin, perquè vol dir que hi ha molts vehicles carregant. Vol dir que la primera part l'hem feta bé, potser no hem previst la xarxa, però ara mateix tots els estudis que fem amb la xarxa doncs surten que no hi ha problema. L'evolució dels endolls i tot també està patint una revolució constant. No hi ha manera de que Europa i el món vagin a un únic endoll i deixin de marejar-nos a tots amb tots els endolls de sempre. És a dir, sempre que vam fer el mateix error hi ha les mateixes competències. Per càrrega ràpida sembla que n'hi haurà, bueno, n'hi ha dos, el Combo CCS2 i el CHAdeMO. Tesla és un bon a part, vull dir que segueix per una altra línia. I després el típic que tenim d'alterna seria el Menekes. Igualment, amb els punts de recàrrega el que fem són infografies perquè la gent els entengui, perquè la gent sàpiga com dur a terme aquestes recàrregues. El més destacat per mi seria la semiràpida, que pot ser en alterna o en contínua. Nosaltres tenim clar que el futur hauria de ser ja sí o sí corrent contínua, que realment és el que poden aprofitar tots els vehicles, i invertir a dia d'avui en punts a l'exterior públics que siguin alterna, que en el fons et sembla que estàs carregant a 22 kW, però el vehicle només te n'accepta 7,5, en el fons el que estem fent és perdre una mica el temps perquè tenim equips que podrien donar una certa potència, però que el cotxe no l'accepta i per tant només estem donant 7,5. Si anem a corrent continu, malgrat són més cars, doncs s'optimitza molt més la infraestructura i tots els ajuts que farem d'aquí en endavant, una miqueta el que intentem és orientar cap aquí, perquè entenem que és molt més útil i hem d'anar ràpids perquè el sector aquest es va regenerant tan aviat que tot quedarà obsolet molt ràpid i per tant hem d'anar un pas per endavant sempre. Com he dit, per nosaltres és fonamental carregar a casa, per tant hem fet una guia, uns passos, que amb 5 passos qualsevol ciutadà té dret i pot ficar-se a un punt de recàrrega a casa, intentant deixar-ho el més clar possible, intentant clarificar a l'instal·lador tota la normativa que hi ha de quines opcions pot escollir, perquè aquí hi havia molts dubtes i hem treballat bastant durant uns quants anys per intentar donar tota la informació de manera clara i resoldre tots els dubtes perquè no hi hagi problema. Per això també hi ha més infografies a part de la que us he donat, no us volia omplir de papers, vull dir que entrant a la pàgina web podeu descarregar tot el que vulgueu i fins i tot hem fet la carta que qualsevol usuari ha d'entregar a la seva comunitat de veïns, al president, per dir-li que ficarà un punt de recàrrega i explicant-li tota la normativa que li deixa fer això sense que hi hagi cap opció de que li diguin que no. És a dir, com a molt li poden dir que s'esperi a veure si fan una instal·lació comuna, però per tant s'ha de tirar endavant.
Tot això que explico ho ensenyem a la e-casa, aquesta casa que està, o sempre l'ensenyem a l'Expo Elèctric, on ja hi ha una casa, on arriba un vehicle elèctric, hi ha aquest panell solar tan xulo, i una miqueta el que es decideix en bateries és què carrega què, cap on flueix l'energia i com vull gestionar casa meva. Això que pot semblar innovador és el que diem que ja pot existir perfectament, que totes les cases unifamiliars podrien funcionar d'aquesta manera i que els beneficis a la llarga doncs, són molt alts. Com sempre, hi ha una petita inversió més elevada al principi, però tot això es recupera i realment la satisfacció i els beneficis són importants. El pla aquest d'infraestructura es diu Pla Pirbec i el que volem és que quan acabi l'any que ve, 2019, ja considero que estem al 2018, el que volem és que a Catalunya hi hagi com a mínim 100 estacions de recarga ràpida, 400 de semiràpida i uns 25.000 vehicles elèctrics a Catalunya. Aquest era l'objectiu que ens vam fixar el 2016. La piràmide amb què sempre treballem és que qualsevol vehicle que es ven hi ha d'haver un punt de recarga domèstic, per tant, totes aquestes explicacions d'instal·ladors i de la gent perquè es posi un punt de recarga al seu pàrquing. Als municipis els ensenyem aquestes càrregues semiràpides perquè entenem que és el que hi ha d'haver en centres generadors de mobilitat, ja siguin llocs modals on es canvia de mitjà de transport, cinemes, centres comercials, i les estacions de recarga ràpida, actualment de 50, però d'aquí a poc se'ns quedaran obsoletes i hem d'anar a 150, doncs realment només a les vies ràpides perquè és on la gent necessita carregar ràpid i continuar. Fem un seguiment cada 3 mesos de les matriculacions que hi ha de vehicles elèctrics. Actualment tenim uns 7.000 vehicles elèctrics, per tant, realment hauria de créixer bastant el nombre de ventes. Aquí el tema de les subvencions és pervers, perquè quan surten s'esgoten en 24 hores, per tant, tenim pics de vendes i després la gent fa aquell efecte de dir no, m'espero que vingui la següent subvenció per comprar el vehicle. Amb la qual cosa les ventes no segueixen un ritme normal, sinó que al final les subvencions acaben determinant el ritme de vendes. És una paradoxa d'aquestes estranyes que costa de corregir i que l'Estat hauria d'intentar ficar els mitjans per corregir-ho, i ja que ha ficat com 700 o 800 milions en el Pla PIBE subvencionant vehicles dièsel fins fa 4 dies, doncs potser que posi una mica d'ordre i faci un cop de cap i canviï aquest tant per cent, no? I així ho veurem. Jo crec que arribaríem a aquests 25.000 amb tot el 2018 i 2019. Realment la maduresa del sector, els vehicles que van sortint, la conscienciació de la ciutadania, ho tenim tot bastant bé. I l'altra és la xarxa de recarga ràpida, que cada cop la tenim més establerta. Vosaltres teniu més contrast que el que veig jo a la pissarra, a pantalla. El que veiem és que moure's pel litoral a dia d'avui és bastant assequible. Hi ha punts de recarga ràpida, evidentment en molts llocs n'hi ha un, per tant si aquest està fora de servei te la pots jugar una mica, però n'hi ha forces i amb les autonomies que comencem a tenir et permet. El nostre focus ara mateix pel 2018 seria ocupar les zones que no hi ha aquest radi d'influència. Per tant, ens n'anem cap a tot el que seria Lleida, la part nord de Catalunya, i cobrir una miqueta el Pirineu i reforçar els llocs on només hi ha una instal·lació. Si anem a la de semiràpida, comença a aparèixer de manera més difusa. No ens preocupa tant perquè els costos de ficar aquests punts de recarga als municipis els poden assumir per si sols i el manteniment és assequible, per tant sí que hi ha ajudes i n'hi hauran, però per ara nosaltres els diners públics estan focalitzats a la ràpida, al 2018, que és on pensem que realment és el factor clau que pot marcar la diferència. Hi ha un conveni que tenim amb els instal·ladors perquè no hi hagi problemes a l'hora d'instal·lar els punts de recarga a nivell dels usuaris. I pels municipis hi ha l'Associació Catalana de Municipis, el que té ja és en catàleg una sèrie de vehicles i de punts de recarga per facilitar molt la feina a tots els municipis que volen oferir aquest servei als seus ciutadans i per tant volen contractar o instal·lar aquests punts. Això realment facilita moltíssim la feina als municipis i també entenem que a partir del 2018, que és quan serà efectiu, com que ja el 95% dels ens locals està en l'Associació Catalana de Municipis, el que farà és que hi hagi un boom de possibles punts de recarga en molts municipis. En aquest cas parlem de semiràpida. Per últim, el que volem és que l'usuari no hagi de patir. Si tens un vehicle elèctric, hi ha la broma aquella que has de tenir com 10 targetes per moure't pel país per poder anar desbloquejant els punts de recarga de cada municipi perquè et deixin carregar. Això ja està solucionat. Amb una única targeta, sigui d'on sigui, hem aconseguit que et doni accés a tots els punts de recarga. Per tant, intentem que l'usuari, quan hagi de viatjar per Catalunya, no s'estigui jugant una miqueta al cap de setmana, sinó que no sigui una aventura i no hagi de fer un tuit explicant que ha aconseguit arribar fins a on com si fos la cosa més excepcional del dia, sinó que la gent es mou i no passa res, no? Doncs una miqueta el que volem és que entrem ja a la normalitat i esperem que així sigui i no equivocar-nos.
Hi ha un vídeo penjat de la Generalitat fet per nosaltres que una mica explica lo fàcil que és carregar un vehicle elèctric. Com que crec que sou un públic ja acostumat a això, no us el poso, i si després sobre temps us el posem, però és tan fàcil com endollar, com endollar amb una torradora, vull dir, no té cap secret. I l'altra cosa que volem quan els ciutadans es mouen és que tinguin informació dels punts de recarga. Per tant, el que també estem agregant amb un visor és informació en temps real de tots els estacions de recarga ràpida i semiràpida que hi ha a Catalunya. Ho podem fer amb les que hem subvencionat nosaltres, perquè en el fons, com que l'hem instal·lat nosaltres gairebé, doncs d'aquestes tenim la capacitat d'exigir-ho. El que volem és que l'eina sigui prou atractiva perquè ho faci tothom pels beneficis que això comporta. Perquè pots tenir al final un mapa situat tots els punts de recarga amb una simbolització semafòrica dient-te si està lliure, si està ocupat o si està fora de servei. Amb la qual cosa a l'usuari que es mogui un vehicle elèctric pensem que li facilitarà molt la vida de saber cap a un lloc on sembla que podrà carregar i que no hi hauria d'haver cap problema. Això nosaltres ho desenvolupem a nivell web perquè nosaltres no hem de fer la competència a ningú i ja hi ha prou aplicacions, apps, que poden fer aquest servei millor que nosaltres i per tant el que fem és que això estigui obert i tothom pot accedir a aquestes dades i ho pot integrar a la seva aplicació o allà on vulgui. Per tant, estem acabant de fer aquestes integracions i això el 2018 també serà una realitat. El cercador aquest, el visor aquest ja funciona, la setmana que ve jo crec que ja estarà penjat a la nostra web perquè ja comença a haver-hi prous punts com perquè sigui interessant i acabem les proves pilot. I una miqueta tot el que estem fent és intentar fer el boca a orella, és a dir, que la gent comenci a tenir vehicles elèctrics, la gent estigui contenta amb aquests vehicles i ho vagi explicant a tothom, i una miqueta el que va passar amb els taxistes a Barcelona amb el Prius, que 3 o 4 van començar, van veure les bonances que tenia i els costos que s'estalviaven, i realment la flota de Prius que hi ha a dia d'avui és immensa. Doncs el que intentem és una mica el mateix, vull dir, que la gent que entri en un pàrquing i vegi que el seu veí de cop té un vehicle raro allà, que té un cable i està connectat, comenci a tenir allò tan humà que és l'enveja i dir, escolta, si aquest ho té, què passa? No? Vull dir, jo estic perdent el tren, el meu proper vehicle ja ha de ser elèctric, i si aconseguim que la gent se'n vagi amb aquesta pregunta de dir, el meu següent vehicle ja serà elèctric, jo crec que ja tenim la partida guanyada, perquè el que farà és preguntar i quan preguntes o el proves t'enamores i s'acaba aquí. I com a resum, doncs simplement que el vehicle elèctric ara mateix és una palanca més del que ens està ajudant a lluitar contra la contaminació, a fer que la gent aprengui a gestionar energia, que això també ens interessa molt, és més eficient que la mobilitat per combustibles fòssils i sobretot ens permet diversificar energia i a la llarga funcionar amb energia renovable feta a casa, energia local, i ens permetrà tenir aquesta independència i no haver de dependre dels preus exteriors i de subvencionar tots els països lligats als combustibles fòssils. I això és tot. Ara sí. Bé, hem complert l'horari molt bé. Les intervencions han cobert molts aspectes i doncs ara passarem al públic de preguntes, algun comentari. Val, gràcies. Bueno, suposo que en nom de tots gràcies perquè ha estat molt interessant totes les ponències i crec que ens ajuda també a posar el dia. Jo és que me'n tinc d'anar, llavors vull dir que ningú es pensi que no voldria fer preguntes i m'aprofito. Totes han sigut interessants i ara la que has fet, Ricard, del tema aquest de Mataró, jo visc a Granollers, per tant vull dir ara per interès, m'interessa molt el tema de la bici elèctrica. Jo vaig amb patinets elèctrics, vull dir que ja fa un temps i m'agrada. Llavors, aquest taller serà obert al públic o només sou pels socis o aquest taller de bicicleta que fareu elèctrica o de conversió de bici? El taller, bueno, és per socis. El que passa que tothom pot ser soci i són de veure's fer-se soci. Vull dir que no, realment no és una barrera. No. El que passa que com a cooperativa sí que els serveis els oferim als socis. En aquest cas concret, clar, és que... Això són 10 euros, em faig soci, tranquil, que vull dir. Suposo que tots els que estem aquí, no? Però vull dir que si fos una barrera sí que intentaríem buscar maneres de que... Perquè després aquest contingut el podem compartir, vull dir que justament el que no trobem és que el coneixement sigui obert i sigui compartit. Sí que és el segon, són 3 tallers i és el segon que es fa. És a dir, en el primer eren 3 mòduls i aquest era el segon.
Si de vols després, o ens envies un mail a sí, info us enviaré un mail, i, sí. I ho parlem. A la web es sí, info@sommobilitat.cop, de dos os, coop. I és un taller que volem repetir altres jocs. Ara també aquest, el que hem llançat és una compra col·lectiva de bicicletes elèctriques per gent que vulgui comprar-la per ús personal. I bueno, just hem llançat la campanya fa una setmana i és per socis de Som Energia i de Som Mobilitat i surt més a compte. I realment nosaltres, l'experiència a Mataró és que la bici elèctrica està aparcant molts cotxes. La gent a la ciutat s'està movent amb bici elèctrica. Mataró té moltes pendents. Sí. No és una ciutat còmoda per anar amb bicicleta normal, especialment si vas a barris. I en canvi amb la bicicleta elèctrica vas a tot arreu i te n'oblides d'anar. Vull dir, una imatge típica que es veu a Mataró i no es veu enlloc és una família, un pare o una mare amb dos nens, un davant i un darrere, anant a l'escola. I això passa. I saludes pel carrer i jo fa molts anys que vaig amb bici i us asseguro que hi ha hagut un canvi molt important i molt ha sigut gràcies a la bici elèctrica. Doncs penseu també en el patinet, que allà també teniu una bona botiga que en venen. Tenim molts dubtes amb el tema dels patinets. Per què? Perquè com, clar, on està la línia? Jo, per exemple, veig aquests nanos que van amb els patins així, aquests... I clar, jo dic, baixa i vés caminant, sisplau. Ah, no, no parlo d'aquest, parlo d'aquest. Ja. Però vull dir que sí que, per exemple, a Barcelona es comença a veure una revolució amb el tema dels patinets i crec que és superinteressant. Sí, però és que a Barcelona ho estan prohibint-ho, perquè hi ha hagut abusos, em sembla. Sí, no, sí, no, no, sí, a Barcelona sí, sí. Ara està regulat i ara poden anar per les sí, bicis. Sí, poden anar. Ah, val. Ho han regulat, que és el que tocava. No, a Granollers és exactament que el bicicleta, o sigui, on puguin anar a bicicleta podem exacte. Anar amb el patinet elèctric. Sí, és un bon criteri. Jo crec que és un bon criteri. Sí, sí, sí. Sí, és un sí, bon... sí, i de fet sí, a Barcelona sí. Jo he anat amb bici, m'ha adelantat un tio amb patinet, vull dir que... Sí. No, però que corren realment. Val, doncs ja... Ara mateix el focus el tenim ficat amb els cotxes i volem incorporar sí. Motos i furgonetes. També perquè la part de bici i la part de patinet també creiem que és el que és més assequible per una mateixa persona comprar-ho per un mateix. I llavors l'aspecte de compartir un patinet o una bici elèctrica, que sí que li veiem sentit, però ho deixem per una segona fase, quan ja tinguem més els punts i tinguem més massa. Va. I una altra pregunta pel Lluís. Parlaves que jo no sabia que hi havia tot el tema aquest de l'impost al sol i tot això, però m'ha sorprès ara això del fotovoltaic, que fins a 10 quilowatts es pot instal·lar, no? O sigui que és legal. Bé, bueno, ja és raro que sigui legal, vull dir, imagina't. No? Bueno, legal ho és tot sempre. Sí. I fins a 10 quilowatts hi ha una moratòria de l'impost al sol, és a dir, que no l'estan aplicant ni sembla que l'aplicaran. O sigui, puc instal·lar... Exacte, no l'està aplicant enlloc i ara no està previst enlloc. Tot pot canviar. Però vull dir, jo podria instal·lar-me ara plaques per 10, fins a 10 quilowatts a casa meva i no tinc que donar explicació. Si pengen d'un contracte de 10 quilowatts, per ara no tens que pagar res addicional. I per tant, pots alimentar-te tu mateix. I però tinc que declarar que tinc això. Sí, s'ha de fer la instal·lació i l'has de registrar. Per tant, has de fer, però no passa res. És dir, simplement és que tenen constància de quantes instal·lacions hi ha, que també és bo, perquè així fem un registre des de l'administració. Sí. No, és per això que fem molta força, perquè realment estan uns preus molt competitius i el volum de cases unifamiliars que hi ha a Catalunya és immens i tothom podria començar a fer petits gestos. Ja ho crec. Entre els LEDs i això, doncs ja em diràs. No? Ara, aquest final d'any també hem fet una subvenció de bateries, és a dir, que al lligar, quan tens la instal·lació solar, el millor és lligar amb una bateria elèctrica, que amb tot el tema dels cotxes també comença a haver-hi un boom i per tant és... Moltes vegades el que passa és que quan tenim energia solar no estem a casa i el que hem de desplaçar, i com que ara el tema de vendre energia i que te la tornin amb la normativa que tenim és un escàndol, per tant, el millor moltes vegades és fer petites instal·lacions, que tu t'ho fas, t'ho guardes i quan arribes al vespre o carregues el cotxe elèctric o la bicicleta o fas anar a la casa. Molt bé. Molt bé, gràcies. No pots fer. Perdona? No pots fer. No. Pots donar a preu de pool, és a dir, tu l'energia que et sobra, a partir de 10 quilowatts l'energia la dones, és a dir, la que perds se te'n va i ja està. No, però sí. L'empresa pots exacte. Vendre, però a preu de... Sí, i no acostuma a sortir contra mateix. Les bicicletes elèctriques, com gestioneu
la seguretat contra el robatori. Va, bueno, és el que us deia, que ara mateix no tenim cap punt encara amb bicicletes elèctriques. El que tenim és una compra col·lectiva per comprar bicicletes conjuntament, però la bici és per cadascú. Quan ho fem, ens ho imaginem una pèrgola fotovoltaica amb un espai tancat i davant hi ha cotxes i darrere hi ha bicicletes tancades amb seguretat. És a dir, amb mesures de seguretat que siguin antivandalisme, tipus una mica el bici box, igual no sé si tan cobert, no crec que no faria falta, però sí, amb mesures de seguretat que et puguis estar tranquil de que la bici no te la robaran. Sí. Sí, de fet, un dels projectes que ens agradaria és vendre un sistema per traquejar les bicicletes elèctriques i no elèctriques, i això ja ara hi ha tecnologia molt econòmica i que et pagues molt poc cada any de la quota per fer el seguiment de la bici. Passa que som un equip petit i ens volem focalitzar en el tema del vehicle elèctric compartit, però sí, és un projecte que l'hem parlat diverses vegades i que jo crec que tindria molt bona acceptació, perquè si per pagant 20 euros l'any tu poguessis fer un seguiment de la teva bici... És que, bueno, jo personalment l'he sentit, fa poc vaig sentir una persona que parlava d'una tecnologia que sortia molt bé de preu i era una persona de l'AMB, que ells traquegen els autobusos, i parlava d'un euro el xip. Jo crec que les motos de Cultra, que són també elèctriques, sí. En el fons totes aquestes sí, estan... El que passa que... Sí, però ells tenen la mateixa tecnologia que nosaltres, és Inverse, és un proveïdor alemany de car sharing de fa molts anys, i aquí el problema és que pagues quasi 15 euros al mes, només de la tecnologia del tracking. Llavors, clar, això amb una bici no compensa gens. Però sí, jo és un tema... Tinc allà perquè el veig molt interessant. Són coses que igual fa 5 anys no es podien fer, però és que estan baixant els costos i a més estan havent-hi tecnologies alhora, bueno, ara hi ha noves tecnologies de traqueig que poden fer-ho viable. No sé si experiència o coneixes. Però sortiran coses i amb la bici té molt de sentit. Que vull dir, no t'evita el robatori, el traquet. Bueno, sí, a veure... Podries perseguir el lladre o saber on t'han deixat el tros de bici que t'han estavellat, no? Aquest és el problema. Bueno, t'evita que no la perdis. Jo crec que t'evita que no la perdis, que ja és molt. Si te la roben i al cap de 24 hores la tens, la desgràcia sí. és més suau i, a més, la persona que l'ha robat s'endú un escrit. Ja s'ho pensa dues vegades, el fet d'anar robant bicis. Clar, vull dir, és dissuasori, sí. És molt dissuasori. L'únic... Sí que és veritat que fins ara ha sigut un camp que hi ha hagut molt de robatori i que realment és un fre per la bici. És així. Hola, bona tarda. Em dic Jordi Gasol i represento a una universitat, una empresa privada i a mi mateix. En Ricard està aquí fent ara una altra reunió que tenim. Primer, senyor Víctor, ha tingut vostè el senyor Ricard donant-li explicacions, perquè el senyor Ricard ja porta molt de temps. Jo sempre he pensat, quan vec a la UPC, allà a Diagonal, on experimenta amb raig, que és un home que ha sigut pioner amb el tema dels 600, amb el tema no del vehicle elèctric, sinó el vehicle de mínim consum, tant sigui fòssil com sigui elèctric. No? Amb la seva xerrada trobo a faltar una Smart Moto Challenge, que també vam guanyar amb Elisava, amb UPC. Jo soc, ara represento a Elisava com a universitat. També trobo a faltar el karting acadèmic que ara la STA vol proposar i que ens porta realment amb uns paràmetres que jo trobo confosos, no? Perquè la fórmula student ha tingut molta trajectòria i quan estàvem parlant d'iniciar
una activitat pel kàrting, que és la via que es té que començar, s'haurien utilitzat menys recursos, no? I ho dic perquè com a empresa he proveït a la Fórmula Student tant als senyors de Terrassa, que van fer el primer Fórmula Híbrid, com a vosaltres en futures ocasions, no? Bueno, només desitjar-vos èxit amb la Fórmula Student, que ho tenim molt complicat perquè realment les universitats suïsses el que busquen és una bona programació. No busquen potència de motors, sinó que cada vegada van tendint més a que la informàtica regirà el món de l'automoció. Com bé dieu, el tema dels automòbils que no necessitaran pas conductor. No? Referent al senyor Lluís Morer, ara vaig a parlar de temes d'energia. Jo vaig ser el primer propietari d'un vehicle elèctric aquí a Barcelona i el primer que vaig sol·licitar una targeta. Amb un Comar vaig donar la volta a Catalunya a 45 km per hora jugant-me la vida. I quan arribava a un punt de recarga, com que el meu Comar portava dos bancs de bateria, jo m'endullava als dos punts que tenia i vaig descobrir que en tota Catalunya no hi havia cap que funcionés els dos punts en el mateix moment. Funcionava un o funcionava l'altre, però mai els dos. Això em va portar a parlar amb Petromiralles, que va ser molt divertit, inclús a Igualada em van posar una multa perquè em vaig quedar sense energia amb un punt de recarga, cosa que em va passar una altra vegada amb la primera experiència de la Nissan NV200V, tornant de Tarragona, i amb una carga ràpida que hi ha al carrer Almogàraves, o no sé, per allà, que va s'endullar i resulta que no funcionava. Diu, no, és que des que la muntaron no ha funcionat nunca. No? Us desitjo molt d'èxit, però jo ara aprofito per fer una reflexió, i la reflexió és agrària. Per què no podem utilitzar les uralites dels porcs de Catalunya, les granges de porcs de Catalunya, per canviar aquestes uralites per plaques solars? Cosa que fins ara no s'ha pogut fer. És un projecte que estem treballant i que estem treballant molt seriosament amb gent de la comarca d'Osona que veu que la contaminació no només és de fum, sinó que també tenim contaminació per percolació. I ara, amb temes sanitaris, per uralita. En quant al senyor Ricard Jornet, gràcies, soci, per fer-me de Som Energia. Encara estic rebent factures perquè canviar Endesa a Som Energia és problemàtic. És totalment distòsic, és cansino. I coses com aquesta tindrien que ser molt més normals, no? Senyor Coromines, no hi ha arribat a temps perquè avui estem presentant un conveni amb l'Horizon 2020, estem formant el conveni d'empreses i realment no he pogut arribar a temps. M'he perdut la seva xarxa. No? Només són punts de vista que dono com pioner, com a persona que he treballat amb aquest tema durant bastant de temps. Mai he utilitzat un euro públic, sempre ha sigut, la meva empresa porta més de 200.000 euros invertits en aquest camp i algú en sé. No? Per això quan escolto parlar dic, ostres, que maco que és el futur, però jo visco el present. Que per altres, bueno, pot ser el futur, però per mi el que esteu explicant comença a ser el passat. El passat en el que veig reflexat les accions pioneres i tot el que s'està aconseguint ara. I realment penso que amb contaminació de Barcelona primer tindrien que veure quins barcos entren, què és el que està passant al port de Barcelona, què és el que està passant a l'aeroport de Barcelona, a on arriba la contaminació de Barcelona, per què la Càmera de Comerç fa una licitació que tenim que presentar el dia 1, o no sé quin dia ha de ser, el dilluns, però això que va sortir en 48 hores. Va ser una convocatòria que hi ha un tema d'intermodalitat entre tema de trens per transport de mercaderies. Ostres, quins canvis estic vivint, no? Que apassionant. Quina vitalitat que hi ha en aquest tema. Realment és un moment per mi màgic perquè estic veient molts canvis. Gràcies per l'atenció. Ja no queda cap cor. Sí.
Sí, ja no queda cap més cosa al pub per dir, o és que després d'aquesta intervenció ha frenat una mica? Ara sí? Ah, molt bé. Bé, en tot cas, fes. Hola, jo em dic Rogeli Arte. Bueno, m'agradaria fer una pregunta pel Lluís, perquè m'ha semblat molt interessant el tema del Pla Pirbec, perquè bueno, sol ser una de les barreres dels vehicles elèctrics precisament és el sortir de la ciutat, no? Cada vegada menys, gràcies a que van augmentar l'autonomia, però encara així, per exemple, l'autopista és un terreny bastant perillós, per dir-ho així, per ells. Llavors m'agradaria saber, a l'hora d'escollir els punts on es col·loquen les estacions, quins són què és el que teniu en compte? Gràcies. Bàsicament, és a dir, com va començar tot és el coneixement que tenia l'administració d'experiències a altres parts d'Europa. L'ideal hauria estat dissenyar-ho amb experts, decidir on s'havien de posar aquests punts de recàrrega ràpida i semiràpida, ja que hi som, i executar-ho. El que passa és que la Generalitat no té propietats, és a dir, no té territori. A part d'Incasol, que són en polígons i que moltes vegades no són gens útils, és a dir, que totes les xinxetes que hauríem ficat en un mapa dels llocs on ens interessaria posar punts de recàrrega, ni són nostres ni tenim potestat. Els llocs més interessants, evidentment, són les autopistes i totes les concessions que hi ha. Són concessions amb contractes a molt llarg termini i amb unes condicions ja establertes. Si tu canvies les condicions, per dir-ho així, el que ens van comentar és que s'havia de renegociar tot o s'ha de parlar, amb la qual cosa qualsevol cosa d'aquestes s'allargava. Si volíem expropiar zones interessants per dur a terme punts de recàrrega, qualsevol expropiació s'allarga molts anys amb la normativa vigent. I com que és una cosa que avança molt ràpidament i vèiem que s'havia d'anar ràpid, doncs al final de totes aquestes conclusions i assajos i reunions que vam dur a terme era, ostres, doncs, fem-lo de sempre o fem-lo que podem ser més àgils. Traiem una línia de subvencions on hi ha uns criteris que el que fan és puntuar amb els criteris que considerem que són més adients. És a dir, que hi hagi punts de recàrrega ràpida on hi hagi més densitat de població, que hi hagi punts de recàrrega a menys d'un quilòmetre d'un punt d'una via de transport ràpida, una miqueta jugar amb tots aquests valors. Llavors aquí ja depèn de la voluntat de cada municipi. Per tant, vam fer-ho el 2015, la meitat del pressupost va anar al sector privat, quan era l'hora de fer les inversions tots es van fer enrere, per tant vam perdre al voltant de 500.000 euros que en aquell moment, com passa la Generalitat, passen a pagar altres urgències, per tant desapareixen de l'ICAEN i no tornen, i per tant el que vam veure és que en aquell moment el sector privat doncs, no li interessava o no veia oportú invertir en això. En canvi, el sector municipal, els ens locals, com un servei a la ciutadania i una miqueta com que tots estan al pacte d'alcaldes i tots volen ajudar en aquesta transformació, en aquesta transició energètica, doncs aquests sí que participaven. I per tant, a dia d'avui són els municipis que han volgut presentar-se les subvencions, que entraven, tenien molts més municipis que no pas pressupost, per tant, amb aquests criteris de valoració, el que feien era guanyar els més idonis. Que estan on ens hauria agradat? No, perquè no podem decidir-ho. Per tant, hi ha municipis, bueno, hi ha els punts que hi ha. Llavors el que fem és afinar aquests punts, aquests criteris, i el que sí que hem vist aquest últim any és que el sector privat s'ha posat les piles, és a dir, que el sector privat ja hi ha punts de recàrrega que els han posat sense cap mena de subvenció, la qual cosa és molt bona senyal, i hi ha moltes iniciatives que han vingut a picar la porta una mica interessats en participar i en veure com anirà. Per tant, el més probable és que el 2018 la convocatòria ja hagi un altre cop una part de pressupost destinada al sector privat, perquè el sector privat en el fons és el que té benzineres i és el que moltes vegades ja està molt ben situat i el que pot fer un bon ús també d'aquest servei, perquè està moltes vegades més ben situat que no pas en municipis, que fiques un punt de recàrrega ràpida, has d'entrar al municipi, que no és molt còmode, si el que vols és anar per feina. Per tant, hem de mirar una mica com evoluciona i a vegades l'eina de l'administració acaben sent d'aquesta manera, vull dir que altres països d'Europa han pogut fer un desplegament global perquè tenien terrenys i per tant han pogut edificar en aquests terrenys electrolineres, cosa que aquí no ens queda res, per dir-ho així. O tots són parcs naturals, o tot està concessionat, o no hi ha res. És el que tenim. Jo aprofito per una pregunta. No, perquè el que comentes del sector privat,
Jo crec que el sector privat el més important és el terme fix de potència, que el sector privat hauria instal·lat ja moltes electrolineres. El problema és que tenir un punt de càrrega de 50 kW instal·lat, sí o sí, encara que no et carregui cap cotxe, et costa 5.000 euros l'any, em sembla que és una bajanada. Nosaltres hem parlat amb gent que volen ficar 1.000 punts a Espanya, de punts de càrrega ràpida, i jo me'ls mirava com, bueno, ja heu fet números, perquè que et ficar 1.000 punts, que el sector no acabi d'arrencar i tens 5.000 euros cada any de, només de hola, buenos dies, només de terme de fix de potència. Llavors, amb aquest tema, com ho veieu? És a dir, ja sé que els ponts entre la Generalitat i l'Estat ara mateix deuen estar bastant tocats, però com... Perquè realment és, jo he sentit que ara amb el mobile, no? Bueno, no sé si anava relacionat amb el mobile, però sí que eren notícies que parlaven tot junt, que hi havia ganes de baixar el terme, això del terme... No sé, tu què sabeu d'aquest tema? Perquè això seria, si canvies això, canvia tot. A Holanda és zero. Llavors tu fiques el punt de càrrega i pagues més per la llum, però clar, llavors sí que un operador privat sí que pot, perquè si té clients tindrà cost, però bueno, té clients, també està venent. I si no té clients, doncs tindrà el cost de la instal·lació que va fer. No? És una inversió que no és tan greu, no? Jo crec que és el gran fre. I ja està, doncs tenia un altre, però... Després continuem. A Catalunya hi ha dos grans frens, però també estan a Espanya. Un és el terme de potència i l'altre és la famosa figura del gestor de recarga. És a dir, que tu per vendre energia t'has de donar d'alta amb aquesta figura. És a dir, es podrien haver electrificat ja, per exemple, molts pàrquings de supermercats, molts centres comercials, però quan aquestes entitats veuen la figura legal única a Espanya que has de passar per allà sí o sí per poder vendre energia, per poder revendre energia i donar aquest servei, és molt complicat, o era molt complicat. Ara, justament amb el programa molt alt de les ajudes de vehicles s'han acabat, les infraestructures estan pendents de sortir, el que hi ha és una reforma pendent del gestor de recarga, que fa poc hem fet al·legacions, sempre hem al·legat el tema aquest del terme de potència, però ja no és un tema en aquest cas de procés ni res d'això, perquè tota l'Espanya té el mateix problema. Sí, sí. És a dir, que aquí realment ens queixem tots, fins i tot es queixen d'ESA, vull dir que ja és algú... Quan tens Endesa al teu costat és dir, molt bé, algú està passant i t'ho fa revisar tot un parell de vegades, no? I no, Endesa també està insistint molt i molts altres operadors perquè realment veuen que tot el món, a tota Europa, això està evolucionant. I aquí els costos fixes amb el nombre de vehicles que hi ha, parlant de realitat, previstos serà una mica millor, però parlant de realitat són molt pocs. Per tant, els números no surten. Sonen veus i sonen rumors de canvis. És molt difícil que canviï això. És a dir, la figura del gestor de recarga canviarà. Això del terme de potència, la Unió Europea el que no vol són tarifes fetes per sectors. És a dir, antigament a Espanya hi havia tarifes elèctriques pel sector químic o per no sé on. Tot això, que són com favors o factures a mida o coses per l'estil, Europa ho vigila molt i hi ha molta... És a dir, que ha de ser les mateixes normes per tothom. Una mica és que a la resta d'Europa el terme de potència moltes vegades no existeix com a tal. És a dir, tu pagues per energia que el que fa és que potencies molt l'eficiència energètica, perquè aquí amb el terme de potència que van pujar, evidentment totes les mesures d'eficiència van quedar reduïdes de mort. Llavors caldria canviar això, aquest és un canvi majúscul, ja estàs tocant tot el tema de política una mica, no? De renovables, el dèficit de tarifa, sort que va guanyar el PP i va poder arreglar-ho tot i hem recuperat el dèficit i ja no perdem com abans, és a dir que ja entres en pedres filosofals de política que moltes vegades aparquen la tècnica i tot i que tothom considera que s'hauria de baixar, ja són decisions que moltes vegades ja jo crec que dintre el Ministeri tenen problemes ja de com s'han involucrat els polítics amb certs cavalls de batalla que ara costa molt de tirar enrere. Fent un apunt a allò d'abans, a l'aeroport és un... Perquè justament estava a la taula de l'aeroport fa res, crec que és responsable d'un 2 o 3% de la contaminació a Barcelona. És a dir, realment la contaminació per l'aeroport és minúscula. En el cas del port és molt més important, i ara s'està treballant molt en el tema de l'electrificació. És a dir, que ja
si no recordo malament, aquesta setmana o d'aquí poc, el primer vaixell que ja l'electrifiquen, que vol dir que quan està amarrat, en lloc d'estar funcionant amb els seus motors que cremen de tot menys coses bones, i o cremen el pitjor que hi ha al mercat, doncs una mica tenen com un cicle combinat, tenen una petita, sí, un cicle combinat que el que fa és amb gas natural, com a mínim de lo més net, el que fa és electrificar perquè quan estan amarrats i estan funcionant redueixin molt la contaminació. Vull dir que sí que s'està, ho tenen pendent, és a dir, tothom té molt clar els seus deures, aquestes dues organitzacions van fent avanços, jo penso que mai s'avança el ritme que ens agradaria i més amb la problemàtica de la contaminació, que els que som de Barcelona som els que ho patim dia a dia i tenim ganes que això es solucioni, però realment jo l'últim any, entre la de carrils bici que han posat, les coses que han començat a sortir ja de mobilitat i tot, és la primera vegada que estic realment percebent un canvi físic ja. Vull dir que realment la gent està bastant mentalitzada i els canvis aquests s'accepten, no? Que una mica jo crec que costa a vegades de tirar endavant perquè als polítics els hi fa por la lectura que fan per sota i crec que ja li han perdut la por a la lectura o que veuen que guanyaran més adeptes fent canvis que no pas sense fer-los. Però només aquest punt era per comentar. Sí. Jo tampoc, no m'atreviria, però era molt poc, a mi em va sorprendre. Aquest any, pots consultar-los a l'Isaba si vols, però et canvio l'aeroport per Terça, per exemple. Perquè el cas de Terça és molt curiós. Energia neta a Barcelona venint d'una incineradora. Això no deixa de ser la política del segle XXI. Mira, jo, és que tu i jo parlaríem molta estona, veig. Jo vaig començar treballant als ecoparcs i vaig entrar allà com content de realment estar en una empresa que el que feia era de la brossa convertir-ho en energia elèctrica, en gas, que feia les cogeneracions, en compost i tancar el cercle. I de tot el malament que vaig veure allà i la dificultat de gestió d'aquestes plantes, que espero que hagi millorat amb el temps, però realment de veure que la meitat de la que entrava tornava a sortir, de que l'energia que generava era relativament poca, que el compost moltes vegades no tenia sortida perquè els agricultors el que volen són certificats que no hi ha materials pesats perquè si no després potser no poden exportar certes coses a l'estranger perquè hi ha unes normatives molt estrictes. I jo vaig començar allà molt en contra de les incineradores i molt a favor de la resta i movent-me per Europa i veure projectes, cada cop he anat canviant més i dic, ostres, prefereixo incineradores amb molt bon control a sobre i una gestió ambiental molt potent i tens un únic foco que pots controlar molt i pots ficar tots els filtres i pots fer moltes coses, estan a les ciutats que són les que contaminen i pots muntar el district heating al voltant i aprofitar-ho com fa Terça, però Terça està construïda de fa molt de temps, eh? No sé l'impacte ambiental que té i crec que si es construís algú dia d'avui aniria molt millor. Però realment, i penso que ningú s'atreviria a dir això en públic, i menys políticament, de la por de que quan dius no, renovarem la incineradora de Barcelona o l'estil, bueno, aquest políticament està mort, no? Però jo tècnicament he passat d'un costat a l'altre. Tens raó, Lluís, tindríem que parlar molt només donar-te un apunt. Jo vaig començar a Foment de Treball en Coopers & Lybrand, vam fer el llibre branc sobre els purins, vam parlar de cogeneració quan era un tema prohibit, parlar d'incineració a Catalunya, perquè Catalunya també ha tingut els seus temes prohibits. Amb l'ecoparc, et refereixes al de Mataró, potser, amb la incineradora Mataró? Perquè jo, com a estudiant, estava el de Llobregat, és a dir, vaig fer la posta a punt de l'ecoparc 1, el que està a la zona franca, i després, quan vaig tornar ja d'haver mogut per unes quantes empreses, vaig fer la posta a punt del Besòs, és a dir, una a cada punta de Barcelona, i els dos van funcionar bastant malament, vull dir, realment. Molt bé, jo porto 28 anys parlant d'incineració aquí a Catalunya. No hi havia, llavors, estudis regulats. I ara que sí que existeixen aquests estudis regulats, seguim tenint incineradores. Bueno, és una forma, és una solució, no són dolentes. Vaig col·laborar amb una empresa que feia control de NOx i de dioxines i furans per la fumarola. Vull dir, i això amb el govern alemà, certificat pel govern suís. Això és normal en tota Europa. Aquí a Catalunya ha sigut 30 anys anormal, no? Vull dir que si comencem a parlar, parlaríem molt, però no és el debat d'aquesta sala. L'únic que tinc que dir és que la font d'on prové l'energia, perquè jo puc desplaçar-me a una bicicleta per Barcelona, evidentment me la robaran, ja m'han robat dues elèctriques, això és normal. Tenim una conurbació de gent que ve a Barcelona, perquè Barcelona és
la botiga de tota Catalunya, no? És allò que diuen Tarragona és l'infern, és els forns, són les nuclears, són les petroquímiques, Lleida és la zona agrícola, és l'hortet de Catalunya, Girona és l'entrada maca, que maca que és Catalunya, i Barcelona és la botiga, no deixa de ser la botiga que una conurbació de quasi 4 milions de persones venen amb cotxe, sigui de benzina o sigui elèctric, podrien aprofitar per parlar de vindre en tren i que una vegada estiguessin dintre de Barcelona es poguessin bellugar amb sistemes molt més ecològics o logísticament més eficients. No? També diem el tema dels transports de mercaderies. He viscut a Barcelona, vaig néixer a Barcelona, però he viscut més fora. Podria parlar de Tarragona, que també he viscut, podria parlar de Lleida, també he viscut. Aquest és el tema. Com arriba gent, 4 milions de persones, a Barcelona? I per què tenen que arribar? Per deixar una pitjada de carboni venint des de fora. Amb el Pla Urbà de Mobilitat, que vam estar l'altre dia discutint, ara es preocupa més també el tema d'accidents. Gent que deixa el cotxe, agafa una moto, arriba a Barcelona, línies mullades, pum, cau al terra, es trenca un braç, es trenca una cama, o en el pitjor dels casos, 218 morts. Això també és un altre tema que es tindria que contemplar amb aquestes xerrades, no? Gràcies. Bé, agraeixo molt les presentacions. Em sembla que ha sigut molt interessant veure la visió de la universitat, veure la visió d'entitat pública i una visió, diguem, de la cooperativa. En tant, em sembla molt, molt ric això. També m'ha semblat molt ric doncs, tota la participació d'aquí. I el que és evident és que tocar la mobilitat i tocar l'energia doncs toques tota la societat. Llavors, clar, surten moltes coses, no? Perquè hi ha moltes coses que no estan bé. I per tant, han sortit temes que no hem pogut parlar més perquè estem parlant de mobilitat i no estem parlant d'altres coses, de salut. I, bueno, doncs, ja hi haurà altres ocasions per poder-ho fer. Agraeixo molt doncs, tota la participació perquè em sembla que ha donat uns intercanvis molt importants que moltes vegades s'analitza tot des de massa una perspectiva massa individualista, no? I no tenim ocasió de sentir unes altres visions sobre el mateix tema, no? I em sembla que això enriqueix molt i des del punt de vista de l'Institut d'Estudis Catalans, doncs un institut d'estudis doncs ha de procurar aquesta interrelació entre diverses visions, no? Bé, doncs moltes gràcies.